Escolteu, segurament us preguntareu qui és aquest paio tan ben plantat. Cas un loia? Doncs bé, jo sóc el Mingo, tinc 83 anys i sóc jubilat. Jubilat però cobrant, cobrant. I d'ara endavant em dedicaré a anar pels pobles de parla catalana per estar al tanto d'allò que els periodistes se'ls escapa de les mans. Uix, no us penseu que em quedaré a donar menjar als coloms? Tites, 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 tites! Pues no. Tot aquell que no es porti bé, li farem pam-pam al cul, com diu la meva dona. Això sí, m'haureu de donar un cop de mà. Qualsevol queixa o alguna cosa sospitosa que aprecieu, me la podreu enviar per això. Com en diuen ara? Cas un os pedrer. A l'email, al correu electrònic. Què? Us ha quedat clar? Si no és així, us espero aquí, en aquest banc, la setmana vinent. Apa, doncs, us deixo que haig d'anar a vigilar aquests de les eleccions. Ja m'enteneu, Au, vinga, fins la setmana que ve.